benvinguts a la inauguració. Se sent? Crido més? No? Vale. Doncs això, benvinguts tots a aquesta inauguració d'aquest gran mural. Bueno, doncs començarem l'acte amb una, es pot dir, performance d'aquest grup de gospel, no? I doncs això mateix. Doncs endavant, comenceu. Bon dia a tothom. Hola? Vale. Som un grup que ens diem De Tot Cor. De Tot Cor és un cor inclusiu i solidari que cantem des del sentiment. I som un grup de veus que cantem aquí a la parròquia. Esteu tots convidats a participar-hi. Assagem els dijous a la tarda. I som un grup de veus que cantem vibrant amb l'emoció i l'estima que ens tenim mútua. I nosaltres el que volem és compartir i encomanar la felicitat que ens produeix cantar junts. Avui, com inaugurem un mural i la temàtica és africana, hem escollit del nostre repertori una cançó que es diu Ayangena, que és del folklore africà, està en llengua zulú, i el missatge que vol dir és que potser quan estem sols podem semblar febles, però quan estem junts som forts i no hem de tenir por a res. Llavors, amb vosaltres, De Tot Cor, us presenta Ayangena. Un moment, Rosa i Marcela, sisplau, veniu. Tenen mobilitat una miqueta reduïda i llavors preferim que estiguin aquí. Nan sigonya mama bagiti baba sitihum Ayangena ya kumaya gidisela ya saba mawala Ayangena ya kumaya gidisela ya saba mawala Bé, moltes gràcies. Bé, ara un petit discurs d'inauguració del mural. Pregueu per mi, marxo a Europa. Aquestes eren les últimes paraules d'en Gauda Mahatma, que dirigia a la seva mare, al seu germà i a la seva tia abans d'intentar creuar el Mediterrani per anar a Europa. La seva família de Camerú el recorda com una persona valenta, treballadora, estudiava i treballava i alhora que ajudava a tota la seva família. Pocs dies després, Gauda Mahatma i 15 joves més eren assassinats per la Policia Nacional Espanyola, que els va rebre amb trets de bales de goma a la platja del Tarajal. Era el 14 de febrer de l'any 2014.
Uns dies més tard, uns joves que el coneixien van posar-se en contacte amb la seva família per confirmar que en Daouda era mort. El 15 d'octubre de l'any 2015, un grup de badalonins socorristes liderats per l'Òscar Camps van crear una ONG proactiva Open Arms amb la finalitat de rescatar aquestes persones que des del continent africà i entre altres deixen creuar la Mediterrània en precàries condicions i que en molts casos naufraguen en el seu intent. Gràcies a les seves accions, molts d'ells han pogut salvar la vida. El 19 de desembre de l'any 2020, a pocs metres d'aquí, on som ara, al carrer Guiferer, en una nau ocupada per desenes de persones, molts d'ells subsaharians, es produïa un incendi que van morir 5 persones i 30 van ser ateses amb cremades de consideració. Noms dels 5 morts estan escrits a les parets que avui voregen aquesta nau. El 13 de gener del present any es va produir un desallotjament d'una nau ocupada també a pocs metres d'aquí, al carrer Progrés. Avui fem la inauguració d'aquest mural on han participat veïns, components de la Ginesta, gent de Badalona Cull, parroquians i també gent d'aquestes naus ocupades dirigits per l'artista Carlos García Expogo. En l'extracció d'aquest mural podeu observar la gran quantitat de colors i de formes que hi ha i com a signe de diversitat de cultures, com a gran riquesa per la humanitat que hi ha i que ni el color de la pell ni els orígens mai han de ser obstacle per construir la pau entre els éssers d'aquesta terra. Aquí, a la torre d'aquest campanar, hi penja una pancarta que vam penjar la plataforma Stop Mare Mortum des del 2016 que diu «Era foraster i em vau acollir». La pancarta encara hi és. És el gran repte del segle XXI, acollir tots els fluxos migratoris, persones que fugen dels seus països d'origen, ja sigui per guerres, canvis climàtics, etc., dels quals tots en som responsables. Tots junts hem de contribuir a canviar les coses, fer-ho per un món millor i per resoldre els grans problemes que tenim a la humanitat, que són la fam, la pobresa, les guerres i la violència. Doncs bé, això era el que volíem transmetre a tots vosaltres i fruit d'això ara continuem amb una actuació d'en Sam Suso amb la seva cora, que és un signe i és un artista molt conegut en el seu país i ens deleitarà d'una petita actuació. Gràcies. Moltes gràcies a tots vosaltres, avui diumenge. Moltes gràcies, Sam. Bé, ara
continuem ara demanant les persones i els col·lectius que han participat en pintar aquest mural. Demano el pintor i l'artista Carlos García Espogo, molt conegut aquí a Badalona pels seus murals. Un fort aplaudiment al Carles. També demano al col·lectiu, si hi ha algun representant de la Ginesta, també, moltes gràcies per haver participat a pintar. A la plataforma, les persones de Badalona Acull, amb representació també d'alguns que vau venir a pintar amb els vostres fills i altres companys. Si hi ha algú aquí, algun veí que també va venir a pintar, que n'he vist alguns i vol venir aquí a dir alguna cosa, també estaria bé. Algun representant de la parròquia, que també hi va ser. I també agrairia que vingués la Combo. La Combo, ho dic bé? Vine tu, sí, vine. És una persona activista feminista africana, que això té el seu nivell. És una lluita que alguns no la coneixeu, però us puc assegurar. I ha participat també amb ajuda a la gent dels assentaments del Gorg i altres. Gràcies, Combo. Hola, bon dia. Bueno, he escrit una mica d'explicació del projecte, perquè sapigueu com va començar i què vam fer aquí tots junts. El projecte l'ha anomenat Coneixem. Coneixem es un proyecto social que estoy llevando a cabo en Badalona que trata de conocer e inspirarnos con las creaciones del arte contemporáneo africano de diferentes disciplinas como son la pintura, la escultura, el diseño, la moda, la arquitectura, la fotografía, la artesanía, el reciclaje y la tecnología aplicadas al arte. El proyecto empezó en junio de 2022 gracias a las diferentes entidades que colaboraron. La parroquia de Sant Jaume, Càritas Badalona, Badalona Serveis Assistencials, Club Social La Ginesta y Áfricas Lubritzó. El taller creativo se realizó en el Club Social La Ginesta, un equipamiento creado por Salud Mental Barcelonès Nord. Los clubs sociales son unos servicios especializados dirigidos a personas que al padecer un trastorno de salud mental severa tienen dificultad en su inclusión social y comunitaria. El objetivo de estos clubs sociales es fomentar vínculos relacionados con el entorno y realizar actividades que posibiliten el aprendizaje de habilidades personales a partir de pasar el tiempo de una manera enriquecedora. En esta primera parte de la actividad participaron 15 personas con edades comprendidas entre los 18 y los 59 años. Ya en el Club Social La Ginesta les presenté el proyecto Coneixem para que nos sirviera de inspiración. A continuación realizamos tampones de madera y goma eva con figuras geométricas y símbolos para estamparlos sobre papeles y hacer combinaciones basadas en el contraste de color y las formas rectas y curvas. Durante el desarrollo del taller, uno de los participantes, que se llama Lucas, nos enseñó los fractales que él diseña y dibuja, y le pedí que nos explicara cómo hacerlos y estuvimos practicando juntos durante una tarde. El boceto final lo diseñé combinando varias referencias que parten de los diseños de moda del artista sudafricano Laduma Nkolo, los colores de las mantas tradicionales de Kobo en Lesoto, los tampones que diseñamos juntos en el taller, los fractales que nos enseñó a hacer Lucas y los retratos de participantes en el proyecto. En el taller de pintura mural participaron personas del Club Social La Ginesta, del Club Social El Badiu, de la plataforma Badalona Acull, de Càritas Badalonas, varios artistas y varios vecinos y vecinas de Badalona. En total han colaborado cerca de 30 personas durante 11 jornadas de 3 horas en los meses de junio y julio de 2022.
Para esta intervención en la pared exterior de la parroquia San Josep busqué la participación de una persona perteneciente a la comunidad africana residente en la ciudad. Gracias a mi amigo Mansur conocí a Dembo, un chico de 24 años procedente de Gambia que llevó 2 años viviendo en Badalona. Dembo se comprometió con el proyecto y me ayudó a organizar cada mañana los materiales para empezar la actividad. Con el paso de los días también se ocupó de enseñar a los participantes dónde se debía pintar cada color siguiendo el diseño del boceto. Todos estos diseños producidos en los talleres formarán parte del próximo proyecto que se empezará a finales de noviembre, donde contaré con la ayuda del Departamento de Protección Social de las personas del Ayuntamiento de Badalona. Y para finalizar quiero agradecer la implicación de todas y todos los participantes que hemos hecho posible esta pintura mural. Hay muchísima gente, o sea, no lo voy a nombrar, pero estoy muy contento de partir con una idea y que esta gente me haya escuchado y me haya apoyado, porque solo no pudiese haber hecho esto. La idea también principal viene un poco a la función que he dicho que hacen estos centros sociales, estos clubes sociales, de ayudar a gente que está un poco fuera de la sociedad, un poco al margen, de dar oportunidades con este tipo de proyectos para que se sientan involucrados y hacer algo tan bonito como esto. Al final es como ofrecerles algo que para mí es muy fácil, que es pintar, que es organizar estos proyectos y que ellos lo pueden hacer, porque yo he pintado muy poco aquí. Yo he organizado, pongo mi experiencia, mi diseño y luego ellos son los que lo tiran adelante. Y nada, dar las gracias a todo el mundo que ha podido hacer posible este mural y este evento. Gracias a todas. Bueno, en nombre de todos los que colaboramos de varias regiones, yo soy colombiano y puse mi granito de arena. Gracias. Sí. Hola, buen día. Buen día a tothom i moltíssimes gràcies d'estar aquí. Aquesta presència mostra realment la humanitat de cadascú de nosaltres. Si avui estic aquí amb vosaltres és per convicció, per emoció, però per tenir fe de que els morts no són morts. Esta es un refrán africà, diu, los morts no són morts, sinó estan a l'ombra de l'arbre, escuchant. Estan donant també les gràcies a vosaltres que encara estic pensant en aquestes persones que van a morir cremades, que van a morir en situacions infrahumanes. I jo em giro i diu, gràcies, Jaume, i els altres per poder pensar crear una associació que diu Àfrica és l'horitzó on tothom pot manifestar-se, expressar-se com l'estic fent avui, perquè és a través d'una associació que jo puc expressar-me. Moltíssimes gràcies. Nosaltres no tenim paraula, sincerament. No hi ha moltíssima presència dels nostres subsaharians, però com diuen al nostre país, que som comunitat, cada persona representa tota una nació. I vosaltres també sou de la comunitat. Aquest mural serà aquí per sempre, estarà en les memòries, no desapareixeria. Estic aprenent el català i m'agrada parlar-lo. Gràcies. Només hi havia una dona i aquesta dona podrà ser mare, àvia. Avui no estic. A la memòria d'aquesta dona també jo em represento jo. Amb la memòria d'altres persones joves que també havien tingut ganes d'arribar aquí a l'Occident, pensant que la seva vida serà millor, però era al contrari. Però tampoc no és una cosa que hem de veure negativament, sinó és una experiència vivida que nosaltres hem de transformar en positiva. Què vol dir això? Repentir, pujar-lo com una memòria històrica i diu, això no tornarà a passar. Lo del cor no havia de tornar a passar, perquè totes les vides compten. Moltíssimes gràcies. Continuem ara amb una actuació
del grup de gospel, sí? No sé com us dieu. De tot cor, això. Val? Doncs ja, endavant. Ara us cantarem una altra cançó. Gira'ls, que si no s'apunta. Ara us cantarem una altra cançó, que és un mix de la rumba dels Manolos, All My Loving i Amigos para Siempre. Ole. Estem bé ja tots? Pista solista, Amigos. Close your eyes and I miss you. Tomorrow I miss you. Remember I'll always be true. And then while I'm away, I write home every day. And I send all my loving to you. I'll pretend that I'm kissing the leaves I am missing. And hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I write home every day, and I send all my loving to you. All my loving, right on now. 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 Close your eyes and I miss you. Tomorrow I miss you. Remember I'll always be true. And then while I'm away, I write home every day. And I send all my loving to you. I'll pretend that I'm missing the leaves I am missing. I hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I write home every day. And I send all my loving to you. ¡Vamos allá! All my loving, all my loving, all my loving, all my loving, ¡Vamos allá, Sergio! ¿Qué me cuentas? Yo A ver. necesito conversar, porque adivino que ya sabes cómo ¿Cómo eres? tú más conocido siempre. ¿Que sé que te cuentas? Tú, cuando me miras, puedes ver A ti te veo. dentro de mí lo que ni yo puedo entender. Yo te he conocido siempre. ¡Vamos! Amigos para siempre y tío, baby, my friend. Amigos para siempre, for life and amigos para siempre. Until you meet me again when we are one. For life and amigos para siempre. Nos queda tanto por vivir. Buenos momentos que podemos compartir.
arriba el moment una mica sèrio, no? Però també amb tot l'acte oficial hi ha, que són les autoritats. No? I quan parlem d'autoritats, parlem del senyor rector, i parlem dels regidors, i parlem de totes les persones. Jo demanaria a les persones que heu vingut en representació, que us apuntéssiu aquí, i en nom de l'Ajuntament, em sembla que és el David, digui unes paraules. Us demano la vostra presència. Moltes gràcies. Bon dia a tots i totes. Molt feliç avui de trobar-nos aquí en aquest acte, de tot aquest esforç que hem fet i de tota aquesta feina artística, solidària, cultural, pel barri. La parròquia Sant Josep avui es va estar de festa amb tots vosaltres, perquè amb vosaltres hem pogut fer aquest projecte tan interessant. Jo dir-vos que avui us recordava que el Gaudí, a la Sagrada Família, quan va pensar com seria la Sagrada Família, va voler fer com uns retaules que donin volta, que volten la Sagrada Família, per mostrar la vida que hi ha dintre, la vida dels cristians. Nosaltres avui ens hem acorregut que aquest mur vol també reflexar, no vol ser un mur, vol ser com un pont, vol ser com un mirall o un vidre, un cristall, que mostri la vida que volem que hi hagi aquí a la parròquia i en el barri, que és una vida de m'ha semblat tres coses importants. Una vida digna, de dignificar, per això hem volgut dignificar tot aquest mur, dignificar les persones, ajudar que les persones tinguin una vida digna, i per això volem tenir molt presents els nostres germans africans, refugiats, tota la gent del grup de Ginesta, tota la gent que ve per la parròquia, que ve pel barri, dignificar les persones. Primera cosa. Segona, participació. Que hi hagi participació, que tots ens involucrem, que tots ajudem, tots col·laborem, que tots mirem de fer les coses i fer que aquest món sigui més just, com es fa amb tantes entitats i tants grups, que volem que reflecteixi això. I tercera cosa molt important, la participació i el compromís. Compromís precisament per ajudar, per col·laborar, per implicar-nos, per canviar la nostra societat, per canviar la nostra ciutat, el nostre barri, un barri més solidari i més a prop dels més necessitats i pobres. Aquest mur vol reflectir això i molt més, totes aquestes siluetes, totes aquestes cares que es veuen de persones, perquè l'important són les persones que vivim aquí i que treballem, però que estem en aquest món i que volem entre tots canviar. Dono les gràcies a tots els que heu participat, com una miqueta el que també m'ha tocat estar amb tot el grup inspirador de tot això, amb el Jaume Ventura, amb l'Espogo, amb el grup Ginesta, amb el grup de refugiats, amb els veïns i veïnes, amb el cosí parroquial, que ho hem anat impulsant i animant. Dono gràcies a tots els que heu participat i els que avui també heu participat avui en aquesta festa, que esteu aquí i que és la vostra festa, la festa de tots, la festa del carrer, del barri i de la parròquia. Moltes gràcies a tots. Bé, bon dia a tots i totes. Gràcies, mossèn. M'acompanyen aquí els companys de govern, el primer tinent d'alcalde, la segona tinent d'alcalde i la regidora de Cultura i Mobilitat. Agrair a Àfrica és l'horitzó, a Badalona Cull, al grup Ginesta, a la parròquia, al Carlos, a tota aquella gent que us heu implicat per fer realitat aquest mur, però no només el mur, sinó totes aquelles coses que hi ha al darrere. Tots recordem l'incendi de la nau i les 5 persones que van morir. Tots recordem el desallotjament del mes de gener, del 13 de gener, on més de 100 persones van ser desallotjades brutalment per la policia.
Nosaltres com a govern municipal vàrem decidir una cosa, que és que ningú es quedés al carrer. Tots els que van voler van ser acompanyats des de serveis socials i van estar durant un temps en pensions. Amb aquella gent hem continuat treballant i gràcies a l'esforç conjunt d'aquest govern, agraeixo al primer tinent d'alcalde que porta l'INPO i que a partir d'aquest procés compartit hi haurà 12 persones dels assentaments, de les naus, que seran contractats per aquest Ajuntament perquè puguin tenir una feina digna i que sobretot puguin tenir un lloc on viure. És a dir, estem visquent en el primer món, llocs que no haurien de viure mai. És a dir, hi ha gent que arrisca la seva vida, travessa la Mediterrània, arriba a Europa i a Europa en lloc d'acollir el que acaba fent és o bé expulsant-los o bé posant-los en llocs que no puguin tenir una cosa molt bàsica que és la documentació. Si jo no tinc un permís de residència, si jo no tinc els papers regularitzats, difícilment podré anar a buscar un lloc digne per viure. És a dir, la gent que es queixa és que aquesta gent viu en assentaments, malviu i no pot fer res per fer-ho. Per què? Perquè no tenim papers per poder donar a aquesta gent. A partir d'aquí també agraeixo molt a Badalona Acull, al Jaume i a tota la seva gent que està empenyent a l'administració, que ens emprenyen, ens molesten, ens segueixen, però ens segueixen per un fet, que és que tota la gent que viu a Badalona pugui tenir un lloc viure, un digne per viure, que tingui papers i que tingui feina. I aquest govern, els companys que tinc aquí i la resta, no deixarem de lluitar mai perquè la gent que viu a Badalona tingui un lloc digne i que pugui reconèixer la ciutat com a seva. I una última cosa, molta de la gent que està residint en aquesta ciutat en assentaments porta més de 10, més de 12, més de 14 anys visquent aquí. És a dir, ja són badalonins, han escollit la ciutat per fer la seva vida i el que hem de fer entre tots i totes és fer que aquesta sigui una ciutat d'acollida i que Badalona vagi millor. Gràcies a tots i reitero que l'agraïment és per tots vosaltres que avui estigueu aquí. Moltes gràcies. Bé, doncs ara hem preparat una última cançó, hi participem tots, que és molt coneguda, i demano la participació del grup del cor i també del SAM, i em sembla que la sabeu, no? Un moment, abans de començar el refrigeri, doncs potser sí que... Sí, doncs endavant. Abans de cantar la cançó fem la benedicció i després... Sí, ja sabeu que una bona pràctica cristiana i humana és que les coses facin bé. Dir que les coses facin bé i el bé de Déu, que Déu vol que visquem amb germanor i en fraternitat. Però això anem a fer aquest signe positiu, preciós, que és beneir aquest mur perquè sigui un autèntic retaule que mostri la vida del barri, que ajudi a tots, com he dit abans, a participar i a comprometre'ns. Doncs fem aquesta benedicció. Vinga, doncs improvisarem, no hi ha llibre, molt bé aquests que són. Però vinga, que el Senyor beneixi aquest mur, aquest mural de tanta participació dels veïns, del grup Ginesta, del grup dels refugiats del Gorg i també dels parroquians, de la parròquia Sant Josep, que el Senyor beneixi perquè sigui inspirador de vida, de fraternitat, de comunitat, que l'Evangeli de Jesucrist ens ajudi a viure com a germans i a treballar per aquest món més digne per tothom, que tothom trobi una oportunitat, que tothom trobi companyia, acolliment, ajuda a la seva vida i que també tota la gent que estem aquí ens comprometem avui a treballar per aquest món més just i més fratern per tothom. Per Crist, Senyor nostre. Amén. I ara mentre cantem, passa un moment de tirar l'aigua, l'aigua de benedicció. Abans de passar l'aigua, fem una altra última cosa que teníem pendent i avui ho aprofitem perquè sabeu que cada any anem amb romeria a Montserrat, la parròquia de Sant Josep. I aquest any també vam fer una iniciativa que és un concurs fotogràfic. I és el primer concurs fotogràfic que es fa aquí a la parròquia de Sant Josep, no? I avui volem compartir amb vosaltres que fem l'entrega de la persona que ha guanyat el primer premi per aquesta fotografia. Maria
Plana, Badia. Ana Maria Plana, Badia. Doncs acabem amb la darrera cançó. És una cançó que segurament coneixeu, que és Jo vull la pau, amb la música de When the Saints, però és Jo vull la pau, tu vols la pau, els homes tots volem la pau, o germans cantem ben fort, que la guerra no volem, que és molt adient per aquest temps de lluita que tenim de guerra, amb el qual tots ben fort cantarem plegats. Anem a tots. Molta aigua. Molta aigua. Jo vull la pau, tu vols la pau, els homes tots volem la pau. Oh, germans, cantem fort, que la guerra no volem. Jo vull la pau, tu vols la pau, els homes tots volem la pau. Volem que tots siguem germans, que estarem guerra i mentida, i salvem el bé i la pau. Jo vull la pau, tu vols la pau, com els dos volem la pau. Oh, germans, cantem ben fort, que la guerra no volem, que la guerra no volem, que la guerra no Hola, sí. Moltes gràcies. Som de tot cor, us llegim a la parròquia els dijous. Esteu tots convidats a participar, a venir-nos a escoltar o a formar part del nostre cor. Bon diumenge a tots.